Ja estem així de nou, senyores i senyors, així en directe, quan són bueno, les 12 menys 10 i continuem, i per a nosaltres un autèntic plaer presentar-los a un artista, a Xavi Ferragut. Què tal? Benvingut. Molt bé, gràcies. Llicenciat en Belles Arts, doctor en el programa de conservació i restauració de béns culturals 2015. Exacte. La veritat que anem a comentar-vos una miqueta com he conegut a este home, i és que va ser una miqueta anecdòtic, no? Perquè estic donant una informació molt bonica, i és que en la restauració d'una de les esglésies de Guadassuar havien aparegut uns dracs, sí, sí, uns dracs de fa diversos segles, i apareixien que estaven restaurant-los així, però a nosaltres va fer moltíssima gràcia, i jo sempre dia anunciava així, dia, han aparegut uns dracs en Guadassuar, no? Imaginant-se la gent, no?, a casa, de que venien els dracs de Juegos de Tronos. No, no era això, és que els dracs són molt més antics que la sèrie. I en este cas, Xavi, un autèntic plaer presentar-te. Conta'm una miqueta com va ser, perquè és l'inici del contacte amb tu, no? Amb saber el teu món, no? A partir de la restauració, precisament, d'aquests dracs que apareguen, que va ser una autèntica meravella. Sí, bueno, realment la descoberta dels dracs ha sigut l'última fase de tota la intervenció que estem fent de fa ja un any a l'església de Guadassuar. Hem restaurat tota la volta perquè abans feren la intervenció en la coberta, una intervenció imprescindible en Guadassuar, la restauració de la coberta, l'han canviat tota, i una vegada arreglada la coberta hem començat la restauració de la volta de la nau. La fase final, quan hem arribat al presbiteri, ha sigut la sorpresa aquesta de trobar els... Que meravella, no? Que sentir. Mira, tenim les imatges, no? Exactament, hi ha una data aproximada que pogueu... perquè jo hi vaig llegir 1562 al voltant de per ahir. A veure, no tenim cap documentació d'aquestes pintures. No tenim cap documentació, no especifique quan es van fer. El que sí que sabem és que en 1562, precisament, acaben de construir la volta de l'església de Guadassuar, la part del presbiteri. Per tant, és molt fàcil que siguin aquestes pintures d'aquesta època. A més, les altres pintures que coneguem, molt semblants a aquestes, són al voltant d'això. En el 14 descobriren unes pintures a Ripoll que sí que estan datades i són de 1561. Vol dir que més o menys era aquesta data, és fàcil que coincidisquen. Fàcilment coincidisquen. Però clar, que fui com a restaurador, no? Que un poc te submergeixes en la història, no? I comences a vislumbrar coses que estaven amagades. Quan apareix una cosa així, què sents? A veure, lo de Guadassuar és una cosa especial. És una cosa especial perquè ahir va treballar el pare del meu mestre en tots els estudis daurats. Aleshores, era una feina que l'hem fet amb molta estima, molt de carinyo, perquè sabíem un poc de la història. Clar, quan t'arribes i trobes i fas una troballa d'estes, que te remuntes tants anys enrere, bueno, pues és una quantitat de sentiments que afloren ahir, pues, que són molt interessants, perquè clar, pensar que estàs tocant o que estàs recuperant algo que fa 400 anys, que està amagat, és important, és molt interessant, sobretot perquè és que parla de la història d'un poble i parla de com ha sigut el poble de Guadassuar i d'on venim. El futur el tenim que veure a partir del que som i del que hem sigut. Correcte. Aleshores, descobrir ixe passat sempre és molt, molt bonic. És una autèntica meravella. Ja saben, imagina que la gent pot acostar-se a l'església. Hi ha una proximitat visual, o té certa dificultat perquè estan molt elevades? Però estan elevades les pintures. Estan elevades les pintures perquè és precisament a l'absis, la banda de dalt del presbiteri, però es veuen perfectament des de baix, es veuen molt bé, i per suposat a Guadassuar es pot anar sempre que uno vulga, pues en hores que hi ha culte està l'església oberta, i segur que qualsevol visita programada es pot fer i es pot visitar, i tant de bo que la gent anem i vegem i coneguem tot aquest patrimoni, clar. Fantàstic. Ja sabem, senyors i senyors, a Guadassuar. Quina església és, exactament? L'església de Sant Vicent. L'església de Sant Vicent, ja sabem, per a veure
els famosíssims dracs, no?, que ja s'ha convertit i han donat una llum especial a la localitat de Guadassuar. Xavi, a més, tu és un pintor molt respectat, ja tens també una llarga trajectòria com a expositor. En aquest cas, des del 10 d'octubre, tens una exposició al Museu Santa Clara de Gandia, diu que la gent que pugui acostar-se allí, que pugui veure el teu treball, conta'ns una miqueta, si pots fer un xicotet resum de què es tracta. Sí, bueno, allò de Santa Clara és un treball per a mi molt interessant, perquè és a partir de la tesi doctoral que vaig fer en el 2015 el procés de... La meva especialitat és el daurat i la policromia. Aleshores, la meva tesi defensava i va poder comprovar que els processos de daurat en el segle XV a València són exactament els mateixos que els que continuem fent ara. Precisament, els daurats que hem restaurat a Guadassuar tenen les mateixes tècniques i els mateixos procediments. Aleshores vaig fer un treball pràctic de reproduir algunes pintures gòtiques valencianes seguint aquests procediments. És una exposició que hi ha al Museu Santa Clara de Gandia, és una exposició molt didàctica on es pot veure tot aquest procés, on hi ha ferramenta i material, on se pot veure molt fàcilment quin és el procés d'execució d'una obra com aquesta. Sí. A mi m'ha sorprès perquè les imatges que vas veure, i te comentava abans fora de cama, me recordava una obra de Giotto, quasi el precedent de l'escobriment, no? La perspectiva, no? Que vas poder gaudir precisament a Itàlia. Sí. No? Quant d'important és per a tu aquesta època, no? Aquesta època del Renaixement, no? Sí. A veure, a València el moment dorat és el final del gòtic i el Renaixement és el moment dorat de València. Jo he estat treballant molt de temps també en el Museu de Belles Arts, hi ha molta obra d'aquesta època, i en aquest moment el tema del daurat és una cosa molt important en la pintura. No només per el to i el color que dona, sinó pel seu significat simbòlic que té l'or, el daurat, la zona daurada, que és com un més enllà, és una... De fet, el que estic pintant ara tot és a partir de daurats i de fons daurats i de... Té molta dificultat el tema que acabes de dir, que a mi em fascina els daurats també, Xavi. De fet, per exemple, vaig estar en Suècia, en el Museu de Gustav Klimt, veient el famós quadre del Beso. Jo quan vaig veure el quadre en directe, aquest daurat que vaig jo observar, no tenia res a veure amb la reproducció després de làmines, que estan molt ben fetes també. Me va causar aquesta impressió, no? No vas veure el mateix daurat. Possiblement siga el més difícil de captar en una imatge gràfica? Sí, perquè, a veure, la policromia, quan es reprodueix la policromia, certament una pintura no és el mateix veure-la en reproducció que veure-la en natural i en directe. No és mai el mateix. Però el color, la policromia, sí que possiblement se pugui acostar més al color original, a l'aspecte original. En canvi, el daurat i el platejat, quan estan brunyits, estan cincellats, té un aspecte, té un acabat que la reproducció no la dona, ni una imatge la dona. L'or, la matèria pròpia és la que dona el contingut i la que dona superfície, la que dona a la superfície i aspecte. Clar, al veure-la en directe, les coses canvien totalment, clar. Una autèntica meravella. Anem a parlar del teu treball, he estat investigant, no? I tens, per exemple, uns retrats preciosos sobre la història de la festa, per exemple, el d'Algemesí, una autèntica meravella. De fet, tens les imatges que poden veure-la en la web, si tenen interès, és xaviferragut.com, Xaviferragut, amb X, xaviferragut.com, ahí poden observar totes les meravelles d'aquest creador artístic que tenim ací. Precisament, a mi me fascina perquè te fas després la foto amb l'artista que has pintat. Sí. Va encantar, no? És que ací tens el quadre i ací està la persona que ha pintat, no? Se crea un clima entre pintor i model especial quan estàs treballant? A veure, quan fas un retrat, el que intentes retratar no és només la part física del retratat, és algo més que va més enllà. De fet, quan acabes el retrat, està bé que el retratat se pugui reconèixer i pugui reconèixer, però més enllà de la part física, més enllà de veure aquesta persona qui és i el per què i què és el que està fent en aquest moment i on està.
Aleshores, jo quasi li dono més importància a això que no a la part, física. Evidentment, al final acaba apareguent-se molt el, retratat en, en la pintura, però ja dic, és molt més important tot, el que hi ha darrere de tot això, que, és el que intenta mostrar una obra d'art. Sí. I també sabem que per a tu la, solidaritat és clau en el teu... està molt integrada en la teva vida, no? I de fet has fet uns grans treballs, sobretot, per exemple, Històries de Basnere, no? En este cas és un xicotet poble que està al nord de, Burkina, Faso. Conta'ns aquesta relació que tens amb el poble. Bueno, precisament lo de, Basnere a Burkina, ahir portem més de 15 anys de relació al poble d'Algemesí, hi ha una ONG Algemesí, Algemesí Solidari, on, hem tingut molta relació a, Basnere. De fet, el poble d'Algemesí està germanat amb el poble està de Basnere. Està germanat actualment. Està germanat amb el poble de Basnere. Hem fet diversos projectes de cooperació. Si estem veient algunes imatges. Sí, moltíssima gent d'Algemesí ha pogut arribar a, anar a Basnere i hem pogut tindre un contacte directe amb la gent. Clar, jo participava d'aquestes activitats i al mateix temps jo sóc pintor i m'agradava allò i, bueno, vaig fer una col·lecció de retrats de, gent d'allí, també n'he fet del Senegal, també n'he fet de, dels campaments saharauis. Ahir volia entrar jo també, el tema del poble saharaui, no? Que Espanya sempre ha tingut una vinculació molt forta amb el poble sahari i, sempre ells em comenten que moltes vegades s'han trobat abandonats, no? S'han donat com si Espanya realment estigués en deute amb ells, no? Que s'abandonem i arregleu-se-les com podeu, no? Clar, tu que has estat allí i has vist els ulls de xiquet, les xiquetes, que atenció, un 54% de la població dels campaments de, poble saharaui són xiquets i xiquetes, són menors d'edat, no? O sea, què sensació tens tu quan arribes ahir i te trobes així? Tu tens en compte que tota la gent que està allí menor de 40 anys han nascut en un campament de refugiats i tota la seva vida és viure en un campament de refugiats, no han fet altra cosa que estar allí. Han tingut, el que ha tingut la possibilitat d'eixir, perquè molta, molts xiquets han pogut eixir i, venen, han, eixit fora de, d'Argèlia per a, poder socialitzar-se amb més gent, però tenint en compte que la gent que està allí, la seva vida és viure en un campament de refugiats. El futur que tenen ja te pots imaginar que és negre, negre. Està enquistat, dono la sensació de que està enquistat i que no hi ha una solució a, curt termini. És molt, és, eixos conflictes internacionals són molt difícils. De, quan hi ha tant d'interès econòmic i, participin dels països, això és, una, és de molt difícil solució. Però al final el que pateixen són, les persones que viuen allí, són persones com, nosaltres. Nosaltres haguem pogut viure allí i estem vivint així i te dones compte de fins a on podem arribar les persones humanes de mantindre aquestes coses. Bueno, que hem de dir, tantes guerres que hi ha ara i tanta, tanta misèria que hi ha ara pel món, fins a on són capaços per diners, per interessos econòmics, d'arribar a, uns patiments de, tantes persones que, Evidentment, ahir el que jo trobo, Xavi, és que hi ha unes estratègies, estratègies geopolítiques que se'ns escapen a la gent de peu, no? I, al mateix temps tot la gent com vosaltres, en aquest cas un artista, un pintor, que, que reflexes a través dels rostres de retrats, no? Un patiment d'un poble, no? En aquest cas Sahara o, Basnere, no? Unes característiques. En què te canvia tu, per exemple, l'obrir-te al món, veure altres perspectives, altres mirades? Mira, una de les coses que diem sempre en la Gemesi Solidari, perquè ha vingut molta gent a fer cooperació internacional, quan vens per anar a un, país d'estos, el primer que te ve al cap és que jo vull anar a ajudar. I vas en, l'interès d'ajudar. I quan tornes, te dones compte que has après molt més del que has pogut donar. El participar en un lloc d'estos com a voluntari i fer algun, tipus de cooperació internacional t'aporta molt més a la teua vida que el que tu pugues donar. Evidentment, al final tot són relacions entre les persones i al final el que mos salva i el que mos val són les relacions personals. Tindre aquest tipus d'experiències el que te fa veure la vida d'una forma diferent. Donar-li importància a les coses que són importants i llevar la importància a les coses que ens pensem que, que són, el més important del món és les vacances que vaig a tindre jo ara. Bueno, pues no sé si és tan important,
És que, clar, te mostra una perspectiva distinta, no? Mira, així tenim precisament, això és d'allí... Sí, això és dels pobles saharaui, sí, sí. És una autèntica meravella l'utilització dels colors... I l'expressivitat, no? A veure, precisament, el treball que vaig fer amb els saharauis va ser en una ONG que treballaven en xiquets discapacitats saharauis. Si ja és fort estar en un campament de refugiat, imagina't ser un xiquet discapacitat. Deu de ser terrible. Les possibilitats que poden tindre allí per a viure, tindre una vida lo més digna possible. Tota la gent que viu en els campaments de refugiats viu de l'ajuda internacional. Gràcies a l'ajuda internacional tenen un mínim de dignitat, molt mínima. Ja, estem parlant d'ajuda internacional a través d'ONGs o particulars que s'acosten? No, són totes les ajudes són a través d'ONGs. És molt difícil particularment poder fer aquests contactes. De fet, tota la gent que amb els saharauis tenen algun contacte és a partir de les associacions que n'hi ha i de les ONGs que n'hi ha. Però ja t'he dit, la problemàtica és tan greu i tan grossa que jo no sé per on t'he queixit això. Ja. Però està molt bé la gent que esteu ahí recolzant projectes tan interessants i sobretot donar visibilitat als conflictes. Sí, no? És molt important això. Sí. Parlem de noves exposicions. Tenim en ment que el 10 de novembre, no? Tens inaugures una exposició. Conta'ns una miqueta. Hem inaugurat ara a Gandia l'exposició aquesta de Desdaurats. És una exposició que jo crec que val la pena anar perquè, ja t'he dit, és una cosa molt didàctica. Estem parlant del 10 d'octubre. S'inaugurà el 10 d'octubre l'exposició al Museu Santa Clara. Eixa és la que tenim. Futurs, n'hi ha diverses coses en ment, n'hi ha diverses coses programades, però encara no hi ha res concretat. Possiblement aniràs informant-nos perquè nosaltres volem estar ahí, Xavi. Exacte, anirem fent. Que bé. Comptes, de tota la gent que tu has retratat, ja sé que cal destacar algú, sempre és dificultós, no? Però sí, alguna obra, alguna persona que t'hagi transmet algo tan especial que t'hagi marcat a tu personalment? No sabria dir-te qui. El que sí que te puc dir és que cada vegada que veig un dels retrats que jo he fet, recorde la història d'aquesta persona. Recorde la història que hi ha darrere, recorde el viscut amb aquesta persona. Aleshores, cada retrat és una història totalment diferent. És una història totalment diferent i és una vida totalment diferent. Em recorda molt això, totes les experiències viscudes en cada un dels llocs. Sí, clar. Que bonic. I clar, tu, per exemple, per entendre una miqueta, cada pintor teniu la vostra tècnica, evidentment, personal, però sí, tu, per exemple, quan decidixes fer un retrat, aquesta persona la coneixes abans, parles amb ella, tens un contacte. O tu d'entrada no et mostres un interès especial que destaca respecte de les persones que l'envolten? A veure, són les dues coses. Jo, quan he viatjat, amb la intenció de conèixer gent i després això s'ha transformat en una col·lecció de pintures, sobre el lloc faig molts dibuixos i estic inclús parlant amb algú, jo sempre vaig en la llibreta i li faig, estic parlant i jo al mateix temps estic dibuixant, estic prenent notes, estic prenent apunts. Evidentment després treballo molt en fotografies de les persones que conec i per les nits, quan estic a soles, vaig composant el que jo pensé que podria ser. És després, quan torni al GMSI, quan torni al taller, quan tota aquesta informació en fotografies, dibuixos, inclús en notes que jo vaig prenent de cada un que conec o de les persones que conec, a partir de tot això vaig sent un personatge, vaig sent una persona que intento jo que transmeta tot allò que jo conec i que jo sé de cada un. Sí. I t'asseguro que ho aconseguixes, eh? Almenys jo, com a observador, ho he notat, Xavi. Ja saben, senyors i senyors, si volen saber més informació, xaviferragut.com, Xavi amb X. Moltíssimes gràcies, Xavi. Un autèntic plaer que estigués ací al programa, en directe, i el desitgem el millor. Molt bé, gràcies. Gràcies.